Popular a Vilanova per reclamar que s'anul·lin les multes a 10 veïns per enganxar cartells de l'1 d'octubre. Igualada restaura el fort de Sant Magí, que va ser clau durant la Guerra Carlina. El director igualadí Daniel Mestre porta l'estrena de l'òpera Orlando a l'Ateneu. Antoni Besses porta el seu concurs de piano a Piera. El Gran Premi Ciclista d'Òdena transcorre la comarca en bici. La plaça del Mercat de Vilanova del Camí ha acollit un dinar popular en solidaritat amb els 10 veïns del municipi que han estat multats amb 500 euros cada un per enganxar cartells de l'1 d'octubre a la via pública. Al seu moment, el govern del municipi va defensar l'aplicació de la mesura en compliment amb l'ordenança que regula l'enganxada de cartells als carrers. Abans de fer el dinar, s'ha llegit el manifest on es demana que s'anul·lin les multes. Creiem que l'aplicació de multes per posar cartells en fanals no respon a criteris d'ordenament cívic del poble, sinó a una clara voluntat de criminalització, sobretot això que no digui, parli i faci com l'actual equip de govern. Demanem la retirada de les multes imposades a 10 veïns i veïnes i considerem que no podem tolerar que s'imposi una multa administrativa sense cap prova objectiva, multant en funció de la ideologia d'aquestes persones. Considerem que l'enganxada de cartells mai pot ser un motiu que comporti una sanció administrativa, i sobretot quan aquesta informació és respectuosa amb els drets humans. El dinar a la plaça del Mercat ha estat organitzat pel Comitè de Defensa de la República a Igualada i la Conca d'Òdena a base d'una cargolada i fideuà, amb el títol No callarem. El 20 de desembre ja hi va haver una concentració davant l'Ajuntament en el mateix sentit. Després de 2 mesos d'obres, l'Ajuntament d'Igualada ha presentat la restauració de l'antic fort de Sant Magí, una construcció defensiva que data de l'any 1837, durant la Primera Guerra Carlina. Les obres han tingut un cost de 50.000 euros finançats per la Diputació de Barcelona i han consistit en consolidar la construcció i eliminar els ornaments que s'hi havien afegit en èpoques posteriors, retornant-lo així al seu aspecte original. Per fer-lo visitable s'hi han instal·lat escales i unes passarel·les metàl·liques. Contents, feliços de veure recuperada una part del nostre patrimoni i, per tant, aquest fort carlí de les guerres carlines de principis del segle XIX, que va ser construït amb un fort bessó que estava a la muntanya del Pi, que està derruït en aquests moments, però jo espero que en el futur, i vista també doncs, aquesta experiència, podem treballar amb l'Ajuntament de Montbui també per fer aquest fort també una realitat. L'objectiu és el que hem tingut els darrers anys, seguir recuperant mica en mica el nostre patrimoni històric. Ho vàrem fer amb la Cotonera, en el qual es van fer unes obres importants d'adaptació del pati, de la porta d'entrada, també de l'escala per poder accedir, ja que ens venen grups d'arquitectes del món, historiadors que volen conèixer aquest edifici manchesterià únic a Europa i, per tant, importantíssim. Vàrem fer també la recuperació, la restauració de la adoberia vella d'Igualada, també, que ha sigut també un èxit i ha agradat molt la recuperació d'aquest patrimoni. El fort de Sant Magí es va construir fent servir les pedres de l'antiga capella de Sant Magí i es va aixecar pràcticament al mateix moment que una torre bessona situada a la muntanya del Pi, al municipi veí de Santa Margarida de Montbui. Totes dues torres servien de defensa durant la Primera Guerra Carlina per assegurar el control visual del moviment de l'exèrcit carlí que assetjava la ciutat. L'objectiu d'aquestes dues fortificacions va ser assegurar el control visual del moviment de les partides carlines que assetjaven la ciutat. Concretament, alguna d'elles havia portat problemes en tirotejos a prop de les portes d'Igualada i això va fer que per previsió doncs, es posessin dues guarnicions permanents, una al fort del Pi i una altra al fort de Sant Magí, de manera que avui dia tot ho veiem ple de totxo, però llavors hi havia una gran perspectiva que permetia veure doncs, aquestes planes d'aquí baix i veure enrere cap a les comes si hi havia moviment de tropes, etc. I, per tant, prevenir possibles atacs, perquè immediatament quan es detectava un moviment d'aquest tipus, doncs s'avisava baix
i es posaven en marxa doncs, les unitats que hi havia defensat el Malviva. En els propers mesos s'instal·laran a la planta baixa diversos plafons explicatius i imatges històriques per recordar l'origen de l'edificació i s'iniciarà també una segona fase del projecte per enjardinar l'entorn del fort per convertir-lo en una zona on poder organitzar-hi diferents activitats lúdiques i culturals. La segona fase serà, en tot aquest pla, enjardinar tota la zona que veuen aquí, amb l'objectiu que de manera puntual, els caps de setmana, aprofitant doncs, la mostra de teatre o algun concert de jazz, alguna proposta que ens puguin fer les entitats de veïns, doncs poder obrir a les famílies, a la gent, a la ciutadania, un espai que és magnífic, que ens aporta doncs, una visió estratègica de la ciutat i que ens recorda part de la nostra història. La tercera fase i la darrera seran els terrenys que hi ha tocant el carrer Carme Verdaguer, on l'Ajuntament està treballant per poder fer una permuta que ens permeti doncs, fer un accés més accessible en aquest espai i, per tant, posar-lo a l'abast de tota la ciutat de manera més ràpida possible. Aquesta segona fase, pressupostada en 97.000 euros, també contempla fer accessos nous al fort des del carrer Carme Verdaguer i el carrer de la Salut, des d'on ara no es pot tenir accés directe al fort de Sant Magí. La música barroca de Händel ha lluit amb força sota la direcció de l'igualadí Daniel Mestre al Teatre Municipal l'Ateneu. Mestre ha escollit Igualada per estrenar l'òpera Orlando a càrrec dels alumnes de l'ESMUC, l'Escola Superior de Música de Catalunya. Amb una orquestra de música antiga, 5 intèrprets i un joc de llums, s'ha representat aquesta obra que és una història d'amor ambientada al segle VIII. Orlando és un cavaller de l'exèrcit carlemany que s'enamora de la reina de Catai. Ella, però, estima un altre home i això farà que Orlando acabi embogint i demanant ajuda a un mag. Recordem que Daniel Mestre, a més de ser professor de l'ESMUC, també és professor al Conservatori Superior de Música del Liceu i director titular de la coral Carmina. La fulgor de hoy si apena prendo la voz de momenti a gran victoria a voi la stella di ogni cuore ne va. El pianista Antoni Bessas ha traslladat el seu concurs de piano de Barcelona a Piera. Des de fa un temps resideix al municipi i això ha fet que hi organitzi a partir d'ara aquest certamen. El concurs s'ha obert amb un recital del mateix Bessas a l'aula de música i durant 4 dies del mes d'abril ha impartit cursos dirigits a pianistes joves. El concurs ha acabat amb un recital a 4 mans entre Bessas i la pianista japonesa Natsuki Nishimoto. Antoni Bessas té més de 200 obres pròpies i és un dels músics contemporanis destacats a Catalunya. En aquests moments està treballant en una nova òpera i en el seu tercer concert per piano i orquestra. Òdena ha viscut una nova edició del Gran Premi Ciclista coincidint amb la seva festa major i han participat 59 ciclistes en les categories d'èlit i sub-23. És una cursa històrica que des de l'any 1950 la Unió Ciclista Igualadina organitza al municipi i que ja ha arribat a l'edició número 69. Amb sortida i arribada a la plaça major d'Òdena, la cursa ha tingut 149 km i mig, enllaçant diverses carreteres de l'Anoia arribant fins a Rubió. El més ràpid ha estat el valencià Sebastián Mora, que ja va guanyar la prova a l'any 2015. El Gran Premi d'Òdena forma part del calendari de Grans Clàssiques Trofeu Joan Casadevall de la Federació Catalana de Ciclisme. La propera cita al calendari serà el 19 de maig a Vilanova i la Geltrú amb el Gran Premi Isaac Gálvez.